Aquest matí, a l'entrevista, la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, responia d'aquesta manera al diputat Toni Estruvil de Solidaritat per la picabaralla que van tenir tots dos ahir al Parlament. A Catalunya, què ens interessa? Allò que hem acordat durant tants i tants anys. Que la defensa de que el català és la llengua normalment emprada a l'escola es pugui continuar mantenint. En el moment que un grup polític en concret promou una iniciativa legislativa i un discurs que digui exclusivament el català i que a l'escola a Catalunya no hi tingui cap presència el castellà, està anant a un maximalisme que pot crear una reacció que se'ns endugui aquest model que tenim ara. Per això jo dic, escolti, no empitjorin les coses, perquè pressuposen que anuncien una sentència que no hi ha cap base per pensar que la sentència sortirà negativa. Després d'escoltar això, el diputat de Solidaritat, Toni Estruvil, a qui es referia la consellera Rigau, s'ha posat en contacte amb Els Matins. Senyor Estruvil, bon dia. Bon dia. Per dir exactament què? No, diguem, realment em causa certa sorpresa que la consellera ens acusi d'aquest maximalisme, no? Nosaltres simplement hem reaccionat com polítics responsables europeus, no? En el sentit de defensar la nostra llengua. A tots els països d'Europa hi ha una llengua vehicular de l'educació i que se'ns acusi de traïdors per portar endavant una campanya per defensar que el català sigui la llengua vehicular a l'escola, trobo que és absolutament fora de lloc. Realment crec que la consellera no ha reaccionat davant d'aquestes sentències del Tribunal Suprem, que són d'una gravetat extrema i que penso que en qualsevol país normal del món haguessin concitat una reacció molt més enèrgica per part del govern que es veu agredit d'aquesta manera. Pensem que aquesta sentència vol imposar el 50% del castellà a les nostres aules i això, doncs, en un país de forta immigració com el nostre, doncs, penso que serà gravíssim. Nosaltres no empitjorem la situació. Nosaltres ensenyem la situació. Nosaltres fem una radiografia de la situació que és d'una amenaça gravíssima contra la nostra llengua, no? Creiem que el govern s'hauria de posicionar i dir-nos traïdors en un moment que acaben de pactar amb el Partit Popular tantes coses molt importants del nostre país, penso que és d'un cinisme absolutament indescriptible, no? Convergència i Unió en aquests moments està pactant les coses claus del nostre país, la nostra televisió, les nostres ambaixades, molts aspectes de la projecció exterior de Catalunya i el seu model de mitjans de comunicació, i penso que dir-nos traïdors pel fet de defensar el català a l'escola com a llengua vehicular és fora de lloc totalment. Senyor Estruvil,